Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. Agafem aire pel nas i el deixem anar per la boca lentament i de forma constant. Utilitzem un calçat que subjecti bé el peu. Comprovem el valor del pulsioxímetre. Ens agafem a la barana del llit a l'alçada de la cintura. Posem els peus al terra, separats un pam, esquena recta i mirem endavant. Dibuixem cercles amb la cintura. Farem 5 repeticions cap a cada costat. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.